Al llarg de la Guerra de Successió, i encara després de la seva fi, es varen realitzar en els principals tallers d'Europa centenars de gravats sobre el conflicte bèl·lic. Al peu de les estampes signaven noms molt coneguts del món del gravat, la cartografia i l'edició, de ciutats com Amsterdam, Augsburg, Brussel·les i París. Aquests gravats oferien al públic d'arreu d'Europa informació sobre les campanyes militars, els escenaris de la guerra i els principals fets polítics. Tenien sovint una clara intencionalitat de propaganda que es manifestava tant en els textos que els acompanyaven com amb la seva iconografia, amb símbols i figures alegòriques que exaltaven el poder i la força militar de les dinasties enfrontades. Catalunya va ser un dels principals escenaris de la Guerra de Successió i objecte, per tant, de molts gravats de l'època, i d'una manera especial la seva capital, Barcelona, que esdevindria des de l'any 1705 la cort hispana de l'arxiduc Carles d'Àustria, el rei Carles III dels catalans. La ciutat acostumava a representar-se des del mar, amb les seves fortificacions i els principals edificis civils i religiosos, com el Palau Reial i Santa Maria del Mar. Sovint també apareixia associat al perfil de la ciutat la muntanya de Montserrat, un dels centres espirituals més famosos d'Europa. Les planxes dels gravats eren objectes molt valuosos i s'aprofitaven durant anys introduint-hi només algunes variacions. Per aquest motiu, es reproduïen alguns anacronismes, com la incorporació del Rosselló i la Cerdanya en mapes de Catalunya durant la guerra, quan aquests territoris de la Catalunya Nord s'havien perdut el 1659 en ser incorporats a França. Les informacions més fiables sobre els escenaris de la guerra i les operacions militars les proporcionaven els enginyers de l'exèrcit. En el cas català, destaca el capità d'enginyers de l'Exèrcit de Catalunya, Francesc de Santa Cruz, i els seus plànols sobre el setge de Barcelona del 1713-1714. Els gravats actuaven com a eficaços transmissors de notícies. En ocasions, es varen aplegar en una col·lecció o sèrie que, amb noms com el Teatre de la Guerra, varen esdevenir una crònica testimonial del conflicte. Algunes eren d'una gran bellesa, com la Representatio Belli, editada a Augsburg per Jeremias Wolf, o la del francès Jacques Rigaud, inspirada en el tràgic setge final de Barcelona. Els gravats que es varen estampar sobre la guerra tant podien il·lustrar un text, ser una obra d'art o expressar una crítica política, com algunes de les publicades als Països Baixos sobre Felip V i el cardenal Portocarrero. Les històries que ens relaten aquests gravats esdevenen una magnífica crònica d'una guerra que va comportar, per Catalunya, la fi de les seves lleis i constitucions, entre altres greus conseqüències. Més tard, al segle XIX, es varen editar a Catalunya noves il·lustracions sobre aquella contesa que ajudarien a crear un potent imaginari col·lectiu sobre el passat català que ha perdurat fins als nostres dies. La Guerra de Successió va esclatar a Europa com a conseqüència d'una complexa política internacional en la qual les grans potències es disputaven l'hegemonia al continent i al Nou Món. El sobirà de la monarquia hispànica, Carles II, va morir el novembre del 1700 sense deixar descendència. Poc abans de la seva mort va atorgar en testament els seus extensos regnes al duc d'Anjou, net de Lluís XIV de França i futur Felip V. Aquesta decisió va anar en detriment de l'altre pretendent de la corona espanyola, l'arxiduc Carles d'Àustria, fill de l'emperador Leopold I. La proclamació d'un membre de la poderosa casa de Borbó despertà els recels d'Anglaterra i Holanda, que, amb l'imperi austríac, formarien la gran aliança de l'Haia contra França. Felip V i l'arxiduc Carles d'Àustria s'enfrontarien per la corona espanyola en una llarga guerra que va deixar prop d'1.250.000 morts i que ha estat considerada com la Primera Guerra Mundial.
En principi, Catalunya va acceptar Felip V com el seu rei. La tardor del 1701, el monarca va viatjar a Catalunya per jurar les lleis i constitucions catalanes, lleis que conformaven Catalunya com un estat propi dins la monarquia hispànica. Durant l'estada de Felip V a Catalunya es varen viure dos moments solemnes: la celebració de corts a Barcelona i el casament del rei amb Maria Lluïsa Gabriela de Savoia a Figueres. Després de residir-hi gairebé 7 mesos, Felip V va embarcar al port per participar en una campanya militar a Itàlia. Tanmateix, a l'esclatar la guerra a Europa, la causa dels àustries començaria a guanyar adeptes entre els catalans, sobretot pel capteniment del virrei que, com altres virreis abans, gairebé mai catalans, obviava les autoritats i les lleis del Principat. Alhora, encara era present el mal record que havien deixat les guerres amb França i la feixuga càrrega que havia suposat l'allotjament i avituallament de les tropes. Així, 3 anys després, la situació al Principat havia canviat de manera radical. El 7 de novembre de 1705, l'arxiduc Carles d'Àustria era aclamat rei a la capital catalana després d'haver-li posat setge i fer-la capitular. A partir d'aquell moment, Barcelona va esdevenir la cort hispana de Carles III. La ciutat viuria altres dies solemnes, com el 1 d'agost de 1708, quan el sobirà es va casar a l'església de Santa Maria del Mar amb Elisabet Cristina de Brunswick-Wolfenbüttel. L'abril del 1706, Felip V, al front del seu exèrcit, va intentar recuperar Barcelona. En un ampli desplegament militar, va assetjar-la per terra i per mar. Només uns pocs quilòmetres els separaven de Carles III. A primers de maig, la capital semblava perduda, quan de cop el combat va canviar de signe amb l'arribada de la temuda flota anglo-holandesa. L'assetjador va esdevenir l'assetjat. Felip V va fugir cap al Rosselló, mentre el seu exèrcit emprenia una retirada caòtica. Es varen deixar enrere uns 2.000 homes ferits i un gran nombre de municions. Al caos de la retirada es va sumar, per atzar, un llarg eclipsi de sol, fenomen que va ser explotat pels aliats com un senyal diví favorable a Carles III. Aquell triomf militar li va permetre obrir-se camí cap a l'interior de la península i arribar a Madrid. Les victòries de l'exèrcit austriacista varen començar a fluctuar el 1707 després de patir una severa derrota a la batalla d'Almansa, decisiva per al futur de la guerra i que va comportar la pèrdua de València i Aragó. Molts valencians i aragonesos austriacistes es varen exiliar a Catalunya. L'octubre d'aquell any va capitular Lleida, després de patir un setge cruent i una repressió no menys sagnant. El 1708 cauria Tortosa, amb què es va perdre una plaça de gran valor estratègic. I el 1711, Girona, Balaguer, Cervera i Calaf també varen passar a mans de Felip V. A finals d'aquell any, l'exèrcit austriacista va aconseguir alguns èxits militars a Cardona i Prats de Rei, però la dinàmica tornaria a ser-li desfavorable, entre altres, a causa de la retirada progressiva dels exèrcits aliats. En efecte, el 27 de setembre de 1711, Carles III va abandonar Catalunya. Marxava a Frankfurt, on havia de ser coronat emperador després de la mort del seu germà, Josep I. El sobirà hauria pogut erigir-se en el monarca més poderós d'Europa si aconseguia unir els dos imperis, l'austríac i l'espanyol. Davant d'aquella possibilitat, Anglaterra va començar converses de pau secretes amb França i va retirar el seu exèrcit del front de guerra el 1712. Poc després ho faria Portugal. Finalment, l'abril de 1713,
els estats enfrontats signaven la pau a Utrecht i es posava fi a la guerra. Felip V va ser reconegut rei de la monarquia hispànica i, malgrat que Carles III no va renunciar a la corona, va pactar un armistici. Durant les negociacions de pau, no es va resoldre un aspecte cabdal per Catalunya, com ho era el de la preservació de la seva sobirania política, malgrat el compromís d'Anglaterra de defensar-la al Pacte de Gènova del 1705. Davant aquella situació, les autoritats catalanes es varen reunir per deliberar quin camí seguir. La rendició, amb la consegüent pèrdua de les lleis i llibertats del país, o la guerra. El 6 de juliol de 1713, després d'un intens debat, varen decidir continuar la guerra contra Felip V, una decisió tan heroica com agosarada. L'estiu de 1713, gairebé tot Catalunya ja era en mans de Felip V. Només Barcelona i Cardona varen continuar resistint. 90.000 soldats de l'exèrcit borbònic es varen concentrar a Catalunya. El setge de Barcelona arribarien a ser prop de 40.000. Després de 8 mesos de setge, la situació de la capital catalana va empitjorar quan al març del 1714 França i Àustria varen signar la pau de Rastatt. Aquest fet va permetre a Lluís XIV intervenir més directament amb el seu exèrcit a Catalunya. Decidit a posar fi al cas dels catalans, Lluís XIV va enviar al seu net Felip V un dels seus millors generals, el duc de Berwick. El duc va arribar davant Barcelona el 7 de juliol d'aquell 1714. Milers de soldats varen obrir extenses trinxeres cap a la muralla de Llevant, mentre el foc d'artilleria borbònic castigava durament aquest sector entre el Portal Nou i Santa Clara. Alhora, l'estol francès impedia el desembarcament de queviures i armament que arribaven de les Balears. La situació a Barcelona aquell estiu de 1714 era d'extrema penúria. L'exèrcit català, comandat pel general Antoni de Villarroel, va aconseguir aturar entre el 12 i el 14 d'agost un assalt a la ciutat, però era qüestió de temps que es produís una nova escomesa. A primers de setembre, el duc de Berwick va demanar la capitulació, però els barcelonins varen decidir, en una acció de gran heroisme, continuar la lluita. Una setmana després, aquell malastruc 11 de setembre, milers de soldats assaltaven la capital catalana. Després de 10 hores de lluita aferrissada, la ciutat es va veure obligada a capitular. Al setge de Barcelona es van comptabilitzar més de 20.000 morts. La població va patir tots els horrors de la guerra i la ciutat restà molt malmesa per l'efecte de les bombes després de resistir 14 mesos. Cardona va caure una setmana després i Mallorca va fer-ho el 1715. Després de la guerra, les noves autoritats borbòniques varen posar en marxa un potent aparell repressiu. Varen dissoldre la Generalitat de Catalunya i el Consell de Cent. Varen prohibir tot tipus d'armes. Varen cremar milers de documents referents a l'etapa anterior i, malgrat les garanties donades pel duc de Berwick, una bona part dels caps austriacistes varen patir presó. Entre 25.000 i 30.000 persones varen exiliar-se en el que s'ha considerat el primer gran exili català de l'època contemporània. Amb el decret de nova planta del 1716, Felip V va posar fi de manera definitiva a la sobirania política catalana. Dins aquest nou ordre homogeneïtzador i centralista s'hi va imposar una nova divisió territorial, els corregiments, similar a la de Castella, un nou ordre fiscal amb l'impost del cadastre i una potent ocupació militar de Catalunya. Un dels símbols emblemàtics d'aquella repressió va ser la Ciutadella.
La gran fortalesa militar tenia com a objectiu primer controlar la capital catalana davant possibles rebel·lions. Per edificar-la es va derruir el barri de la Ribera, que constituïa una cinquena part de l'entramat urbà de la ciutat i era una de les zones més dinàmiques i densament poblades de Barcelona. La ciutadella va ser odiada pels barcelonins fins a la seva demolició en el darrer terç del segle XIX. En resten encara 3 edificis, com l'antic Arsenal, que és avui la seu del Parlament de Catalunya. Malgrat la repressió, la censura i, en definitiva, el pas del temps, la memòria de la guerra mai no va desaparèixer. Al segle XIX, el moviment catalanista de la Renaixença va contribuir a crear un imaginari col·lectiu sobre el passat català en el qual la pèrdua de la sobirania i les llibertats catalanes l'11 de setembre de 1714 esdevindria una reivindicació del fet nacional de primer ordre. Varen començar a publicar-se llibres sobre aquells fets que s'acompanyaven d'il·lustracions que exaltaven la resistència catalana, tot destacant-ne els símbols més emblemàtics, com el penó de Santa Eulàlia, personatges com el conseller Rafael Casanova i fets com l'heroica defensa de Barcelona. A partir d'aleshores, cada 11 de setembre és un símbol de la Catalunya resistent contra l'opressió i la pèrdua de la seva identitat nacional.